Comme je l'ai dit, c'est un rêve devenu réalité. Puis voilà, je suis content d'être dans ce grand club-là et voilà, j'ai toujours voulu jouer un jour à Barcelone et voilà, je suis très content. Voilà, de bien m'intégrer dans le groupe, dans l'effectif, voilà, de donner le maximum pour le club, pour les joueurs et de gagner tous les titres possibles avec Barcelone. Doncs veurem com li surt al Barça la incorporació del francès, perquè ja fa temps que els fitxatges no han estat a l'alçada de la despesa que han provocat. Repassem el balanç de les 3 últimes temporades. En fa 3, el Barça va invertir 51 milions d'euros en variables entre Arda Turan i Aleix Vidal. A canvi, en va ingressar 38 en concepte de traspassos, principalment gràcies a la venda de Pedro al Chelsea. La passada temporada va gastar 122 milions d'euros en 6 jugadors, un dels quals, només, Umtiti, ha respost a les expectatives. El traspàs de Claudio Bravo al City, entre altres, va contribuir a ingressar 33 milions d'euros en vendes. I aquesta temporada, de moment, el Barça ha invertit 192 milions d'euros que, si se sumen als 40 de variables de Dembélé, ja superen els 222 que va ingressar el Barça pel traspàs de Neymar. En total, sense comptar variables i a falta de possibles noves incorporacions, el Barça s'haurà gastat en 3 temporades 365 milions d'euros en fitxatges. Els ingressos freguen els 300, però Neymar ja no hi és. Dels 8 jugadors que el Barça va fitxar els 2 estius anteriors, només un ha estat titular indiscutit, Samuel Umtiti, pel qual es van pagar 25 milions d'euros a l'Olympique de Lió. La resta han jugat un paper secundari o han tingut un rendiment decebedor. De fet, els 2 jugadors més cars de cada mercat estan dins del grup de les decepcions. Per Arda Turan es van pagar 34 milions d'euros. El turc no ha jugat ni un minut oficial aquesta temporada. A les anteriors, amb 15 gols entre Lliga, Champions i Copa, va mereixer